Simplement això, donar-vos la benvinguda en nom de la secció local d'Esquerra, encoratjar-vos a tots de cara a les properes eleccions municipals i simplement un desig a tots aquells que sigueu triats pel poble per dirigir les regnes de l'Ajuntament, que mantingueu, que sapigueu estar a l'alçada dels regidors i regidores que us han precedit tots aquests anys. És un desig que sabem de sobres que es complirà i que molt probablement millorareu la feina que hem fet aquests anys. Per tant, molta sort a tothom i Agnès, quan vulguis. En primer lloc, és la vocació transformadora. Crec que és important tenir idees, tenir propostes per canviar, sempre amb ànim de millorar, evidentment, en aquest cas el poble de Malgrat. I després també crec que és important ser molt conscients de la voluntat d'utilitat, no? Aquell esperit que crec que totes aquelles persones que hem estat o que som escollides democràticament a les urnes hem de tenir. D'una banda, com deia, vocació transformadora i, per tant, pensar constantment en com podem millorar, en aquest cas, el poble de Malgrat. I, en segon lloc, com deia, la voluntat de ser útil. Tinc ganes de posar el meu granet de sorra per fer de Malgrat un poble millor per tots els que vivim. I em fa molta il·lusió ajudar des de l'Ajuntament del meu poble a fer que pugui ser possible una Catalunya lliure. La meva principal motivació per formar part de la llista d'Esquerra és oferir els meus coneixements i la meva experiència per ajudar a millorar el benestar de tots els malgratencs i malgratenques. Creiem que cal fer canvis al servei local d'ocupació perquè sigui un instrument real i efectiu per combatre l'atur al nostre municipi. Hem de potenciar la coordinació entre les diferents àrees implicades i reduir la burocràcia per poder oferir un servei més eficient i organitzat. Tenim la responsabilitat de garantir la igualtat d'oportunitats per tots els infants i joves, gestionant eficientment les beques menjador i els ajuts escolars. Avui en dia, el fracàs escolar és un problema molt greu que repercuteix directament a l'atur juvenil. Vaig néixer fa 38 anys a Sueca, un poble de llauradors del País Valencià, on molts d'ells encara avui en dia treballen els seus camps d'arròs amb les seues mans, així, arromangats, que és com nosaltres volem treballar per aquest poble, arromangats i amb les nostres mans. I sobre ensenyament volia començar a parlar-vos, perquè des d'Esquerra Republicana considerem l'educació pública de qualitat un dels nostres pilars fonamentals. Pilar fonamental per bastir una societat preparada per afrontar els reptes que li van a venir en el futur. Identificar totes les mancances i problemes que pateixen sobretot els tres nostres centres públics, els dos de primària com l'institut. Però amb una condició, solucionar-los treballant colze a colze amb els equips directius d'aquests centres educatius, mai d'esquena a ells, com moltes vegades s'ha fet i s'està fent actualment. És una sort estar al costat d'un arxiu perquè jo soc conservador i restaurador d'objectes d'arxiu i documentació gràfica i per mi és un honor estar aquí avui. Necessitem protegir moltes més coses de les que hi ha ara actualment en el Pla d'Ordenació Urbanística, per tant necessita revisar-se i ampliar-se. Com ha dit l'Agnès, portem uns mesos que sembla que tot estigui dedicat només a les municipals del 24 de maig, però com a membre actiu de l'Assemblea Nacional Catalana us vull recordar que no, que estem fent molta feina i que tothom té moltes ganes de votar el pròxim 27 de setembre. I amb nosaltres a l'Ajuntament no es dubtarà en cap moment de prendre les decisions necessàries per aconseguir-ho. Mireu, penso que la política municipal ha de sortir del poble. Ha de ser gent com vosaltres, com nosaltres, que en un moment determinat vulguem posar-nos a treballar pel poble. I un cop hem fet la nostra aportació, ens retirem a les nostres tasques habituals. Nosaltres no som polítics de carrera, ni ho pretenem ser-ho. La nostra proposta és crear els 5 consells municipals amb una participació ciutadana, en sectors que considerem claus,
com són el benestar social, l'ensenyament, la cultura, els esports i l'àrea econòmica, i dotar-los en capacitat de decisió, perquè siguin eines útils. No es tracta de quedar només per parlar una estona. Es tracta de concretar accions reals que tinguin un impacte en els diferents sectors. Una llista de persones que creiem representen els valors que volem compartir els propers anys amb tota la gent del poble de Malgrat. Persones que participen, persones que treballen, escolten, comparteixen i que volen ser útils. Com us deia abans l'Agnès, som aquí per fer política útil en els nostres conciutadans. Tots aquests mesos de treball conjunt ens han fet que ens anéssim coneixent millor. Us puc dir que tots tenen qualitats diferenciades que fan molt més profitós el treball del grup. El repte de viure en una democràcia oberta passa, doncs, per potenciar el control ciutadà de l'Ajuntament. Per això, creiem que els pilars d'un govern obert són la transparència i el rendiment de comptes, obrir les dades públiques, l'accés a la informació, obrir els plens que els ciutadans puguin veure per streaming i per mitjans audiovisuals què és el que passa realment en els plens municipals i informar de tots els processos on s'hagin de prendre decisions. Volem estar al costat i ser útils a aquells que passen majors dificultats. Treballadors que porten molts mesos sense ingressos i que ja no reben prestacions socials. Persones que reben maltractaments per violències de gènere. Joves sense oportunitats laborals. Tots els nostres esforços i capacitats els hem de centrar en fer polítiques que siguin útils per garantir una major justícia social a aquests col·lectius més desafavorits. Molta gent pensa que aquestes municipals no s'han de vincular amb el que és el procés d'independència que viu el país i que això no toca parlar-ne ara fins que el mes de setembre hi hagi les eleccions al Parlament. Des d'Esquerra tenim el convenciment que això no és d'aquesta manera i que el camí d'aquí al setembre es podrà fer amb molta més garantia d'èxit si en aquests ajuntaments hi ha persones, com totes les que formem aquesta candidatura, que estem disposades a treballar i a posar tot el que sigui de la nostra part perquè aquest país aconsegueixi la seva llibertat. A tots vosaltres us vull donar les gràcies per haver-nos acompanyat aquesta estona i res més. Desitjar-vos que acabeu de passar una bona tarda i en nom de tots els companys donar-vos les gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a tots.